Victòria còmoda del cadet femení de l'Associació Bàsquet Ronçana divendres contra el Club Bàsquet Canet. Les verd i negres van imposar-se per 56-31 en un enfrontament que van dominar des dels minuts inicials. Els dos primers quarts es van mantenir amb un marcador força ajustat. Les defenses s'imposaven als atacs i el partit va marxar als vestidors amb 21-18 a favor de les verd i negres. A la represa, les de Juan Ibáñez van sortir a pista més endollades, mentre que al Canet se li anava acabant la benzina. Amb un parcial de 15 punts, el cadet de l'Associació Bàsquet Ronçana va encaminar el maig i va agafar la confiança de cara a Cistella per rematar l'enfrontament amb 56 punts a favor. A falta d'una jornada pel final de la segona fase, les verd i negres ocupen la segona plaça de la classificació, empatades a 11 punts amb el Club Bàsquet Canet. El proper cap de setmana, tots dos conjunts es tornaran a veure les cares a la pista dels canetencs, un partit clau que servirà per definir la segona i tercera posició de la taula classificatòria.